Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre. Libre, libre, libre Palestina. Libre, libre. Que més a la meva saca del bus allà. Mestre, puc fer-te una entrevista? Mestre, comenta avui per què estem ací i què penses de com està actualment el conflicte. Bueno, O sigui, perquè ja portem 2 anys i pico i això pareix que va a més, no? En volta de solucionar-se, com lo veus? Pues la veritat, com tu dius, cada volta pareix que la cosa estiga pitjor. Es van fer les flotilles que es diu per enviar ajuda humanitària. El govern d'Israel il·legalment les ha interceptades i degut a això avui estem així manifestant-nos perquè divendres van interceptar una flotilla i en aigües internacionals, que és un acte de pirateria. I en quant al conflicte en Palestina, jo trobo que tot el món sap que és un genocidi. El genocidi trobo que és més gran que... encara que n'hi ha altres guerres en el món, però a dia d'avui el genocidi de Palestina jo crec que és el més gran que n'hi ha. Estan aniquilat completament el poble palestí, tant homes, dones, xiquets, a tot el món. Sí, i pareix que ningú li fa front al sionisme, no? Que volen fer la gran Israel i aquesta gent genocida pues veu que té molt de poder i ningú li frena els peus. I Europa callada com a gossos. És que ahí està un poc el tema. La gent no s'atreveix a dir-ho, però el sionisme té molt de poder. Té molt de poder, són èlits financeres que dominen moltes empreses, moltes multinacionals, tant a nivell europeu com en els Estats Units. I, clar, lluitar contra això és difícil, lluitar contra això és molt difícil. Llavors, la gent té que fer molta força per a plegar a lluitar contra això. La manera, entre altres, està fer boicots, fer manifestacions, però és complicat perquè el sionisme domina molt. Econòmicament domina, diguem, mig món, pràcticament, per dir-ho així d'alguna manera. Pues mestre, pues bé, moltes gràcies i a sols queda que es mobilitzen les poblacions N'hi ha que a mobilitzar-se, tope, és no? l'única que queda, mobilitzar-se i que veguen i fer actes també de totes les empreses, perquè com que parlaven del sionisme, són moltes les empreses les que participen directe o indirectament amb el sionisme i amb el que és el genocidi a Palestina. Entre elles, Carrefour, Burger King, McDonald's, totes aquestes, quan els toquen la butxaca, per ahir poden començar a fer-se alguna cosa. De quin poble vens tu? Jo soc d'Ondara. Ah, d'Ondara, molt bé. Molt bé, mestre, pues gràcies per vindre. De res. Ja mos agradaria tindre equip de comunicació. Jo ese dia vos grave, ese dia que feu això. Perfectíssim. Val? Molt bé, mestre, pues ja que estem així, bueno, com trobes el dia d'avui de nou així mobilitzats a veure si frenem el genocidi? Ha passat lo de la flotilla, vosaltres veniu de Gandia, no? Efectivament, nosaltres venim del grup La Safor en Palestina i majoritàriament de Gandia, però també hi ha gent de pobles d'alrededor i clar, des de la Global Sumut Flotilla ens han llançat el missatge per a tots. Ara, l'urgent més aviat és que Israel retorne, allibere els presos Saif, espanyol d'origen palestí, i Tiago Ávila, el brasiler, perquè eren els caps de la
de la flotilla. Se troben, ens trobem novament davant, no és impotència, davant la complicitat i dels estats europeus, la deixança, el no fer res, l'estat grec que és on estava les actuacions militars, perquè no se pot dir d'una altra manera, de l'estat sionista d'Israel, que comprova una vegada més que si semblava que era una exageració dir que és un estat terrorista, no és ja ho vegem, no? Ja ho vegen, ja ho veuen. Nosaltres ja havíem alertat d'això. Per tant, l'urgent és que alliberen els caps i que els estats europeus actuen. Molt bé, mestre, moltíssimes gràcies, amic. Vinga. ¿Tú de dónde vienes? Yo soy de Asturias, de Gijón. Ah, sí. ¿Y qué tal? ¿Vienes a la concentración de hoy por Palestina? Bueno, pasaba por aquí y me apeteció estar aquí para apoyar también, claro que sí. Qué bien. ¿Cómo ves el conflicto actualmente? Parece que esto Pues, va peor, ¿no? Es difícil, parece como algo interminable, pero no hay que perder la esperanza y seguir luchando por esto, por supuesto. Muy bien. ¿Ahí en Asturias también os movilizáis mucho? En Asturias, mira, te digo la verdad, yo he vivido en Holanda 30 y algo años, pero Asturias es un país socialmente muy activo, o sea que también, sí, exactamente. Muy bien. Oye, pues nada. ¿En qué canal? ¿Dónde voy a ver? Sí, esto en el YouTube, en el Movimiento per la Pau de la Marina Alta. Sí, estoy muy orgullosa de haber podido participar un poco en esto. Qué bien, nosotros también muy agradecidos de que seas tan valiente. No, esto no cuesta nada. Valientes son los que luchan por... Exacto. Y la gente que está ahí luchando para salvar sus vidas. Y los médicos que van a ayudar, la gente que va a ayudar. Bueno, pues muchas gracias. Muchas gracias. Adiós. Com estem? Com estàs? Bé. Escolta, com veus Molt el bé, tema ja un altre dia mobilitzant-nos i això pareix que va a sionistes, pareix que no, ningú li para, li frena. Volen fer el gran Israel, ja estan ocupant territoris, o sigui, això què va passar així? Bé, no ho sé perquè jo no sóc massa optimista per el que està passant. Només hem de mirar el que ha passat amb la flotilla. És greu, gravíssim, però el més greu és la resposta d'Europa. El més greu és que l'exèrcit d'Israel a 1.000 quilòmetres ha segrestat la gent, ha apallissat, ha torturat, està a punt d'assassinar gent i no passa res. És a dir, tot s'ha limitat, el govern espanyol s'omple de paraula de boca, el govern italià, condemnem els ciutadans, els drets, però el que tindria que fer per demostrar que realment no estan és una fragata armada d'Espanya, una d'Itàlia, una de França i anar cap allà i detenir amb aquests sionistes i posar-los a la presó perquè estan atacant. És a dir, però ja ho hem naturalitzat tot. La prova, per desgràcia, la tindrem aquí. Ara estem aquí a la plaça d'Ajuntament. L'Ajuntament que té, diria que té 20.000 habitants, 25. Quan serem avui? 100, 200? Aquí hauria d'haver-hi 10.000 persones per dir alguna cosa, perquè és que és molt greu. Llavors, doncs, per això és evident que hem de seguir picant pedra i tal, però amb el nivell que posem, si això no es para, i l'únic que ho està parant i ho està demostrant és Iran. Està aguantant i està amb l'imperi americà i l'imperi sionista. Doncs, recolzar Iran, recolzar els moviments socials i recolzar la guerrilla d'Hezbollah, el Líban, etc. perquè darrere d'això, si no paren això, nosaltres anem darrere. Doncs, aquest món no hi ha un altre. Aguantar i denunciar aquests genocidis. No hi ha un altre. Molt bé, mestre. I una cosa, Europa que segueix fent comerç amb Israel i és un país preferent comercialment. Que vergonya d'Europa, veritat. Sí, perquè és que hi ha una cosa que les grans corporacions mundials, BlackRock, tots aquests, és capital jueu. Darrere de les
decisions del Trump està al lobby jueu. I el Netanyahu és un titella, és un miserable que està allà perquè l'han posat. Però resta, i llavors doncs hi ha un fanatisme, perquè si escolteu les declaracions o del govern israelià i de la població israeliana, és un fanatisme 10.000 milions de vegades pitjor que pot ser un fanatisme musulmà. Però doncs, això és ja... On està aquest Israel? Jo recordo fa 30-40 anys manifestacions de milers i milers d'israelians en contra del govern sionista que hi havia un moment, en contra de la invasió de Palestina. Això ha desaparegut. I avui en dia la gent a Israel, el 80% està imbuïda des de xicotets, els hi posen tal, i llavors justifiquen que els palestins no són humans. Si tu entens que una criatura no és humana, però és igual que és un tros de merda enganxada a la sabata, doncs ho fas així. Aquesta és la mentida. Llavors, doncs, això és el perill. Llavors, doncs, deshumanitzen a les persones per després massacrar-les. I llavors, doncs, això hem de denunciar-ho també. I Europa no pinta res, Europa se'n va a la birba. Europa és la més pobra de tot, Europa encara es pensa que és una metròpoli que dominava el continent africà, el continent americà, asiàtic, i no, Europa no pinta res, Europa no té recursos, Europa ja està empobrint-se i està fent un seguidisme del gran imperi que està portant a les seves poblacions a la ruïna. I els governants que ja no governen pel seu país, governen per les grans corporacions. El senyor Meps va ser 20 anys director de corporacions. Tienen que apoyar a Palestina. Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre, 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 libre Palestina.